El nostre grup presenta aquesta moció en què defensem que un cop s'hagi aprovat el pressupost municipal per l'exercici del 2012 es convoqui una audiència pública sobre l'estat dels comptes de l'Ajuntament de Girona. En aquesta audiència pública volem que es tractin tres aspectes bàsics de les finances municipals. Per una banda, l'estat dels comptes de l'Ajuntament, també les ordenances fiscals i finalment el pressupost municipal. A més, també demanem que s'habilitin els canals de participació apropiats perquè la ciutadania, les entitats, les associacions de la ciutat puguin fer les consultes oportunes i rebre les respostes pertinents per part de l'equip de govern. Cal considerar i cal aclarir també que per nosaltres aquesta proposta que presentem avui en forma de moció no és un punt final sinó un punt de partida. Un punt de partida perquè en pròxims exercicis els pressupostos de la ciutat siguin el màxim de participatius possible i perquè es garanteixi al màxim la transparència i el control democràtic de la gestió econòmica per part del conjunt dels ciutadans. Moltes gràcies. Recordo que l'anterior govern era habitual, abans de les ordenances, reunir-se amb la permanent del Consell Econòmic Social. S'havia fet habitualment els darrers anys. També era una manera per rebre dels agents socials informació sobre el que nosaltres anàvem a fer. Era un intercanvi, de vegades sempre se'ns deia molt poc temps, és cert, però era un principi d'intentar fer participar els agents socials en un tema de tanta importància com són les ordenances. Sobre el tema del pressupost, recordo almenys en els darrers anys que l'alcaldessa es reunia amb les entitats veïnals i li explicava doncs ordenances i pressupostos. Evidentment el que avui es demana aquí és un pas més endavant i em sembla que és un pas endavant positiu. Menys del que alguns voldríem, i sempre hem estat en minoria, però compartim amb altres grups, de que seria un avenç encara més important de que prèviament a pressupostos i ordenances es pogués fer aquesta audiència pública. Però com molt bé em va dir l'alcalde a la reunió de portaveus, el seu grup no portava la campanya electoral, que és de sentit comú, que si tu no portes una cosa a la campanya electoral no tens per què exigir-ho. Nosaltres sí que ho portàvem, em sembla que la CUP també, i per tant doncs, anàvem en aquest sentit, però probablement quedaríem en minoria si féssim una proposta d'aquest tipus i per tant no s'aplicaria. Penso que si aconseguim avui amb aquesta proposta, jo penso possibilista, moderada, de a partir del que hi ha ara poder-ho aplicar, serà un pas endavant que en propers anys anirem desgranant, anirem valorant si això pot anar a més. No sé si s'ha tret el tercer punt, és una pregunta, sí o no. Si no s'ha tret, és un tercer punt curiós, on diu que s'ha de preveure tons de paraula per la intervenció de representants de l'anterior equip de govern. Això no ho diu el reglament de l'audiència pública, però jo com a anterior membre de l'equip de govern no tinc cap problema de ser interpel·lat. A veure, tots podem fer fallos, jo estic segur que n'he fet molts en aquests 8 anys, però estic orgullós, sí? D'haver estat en un govern, d'haver governat la ciutat, sí, sí, la veritat és que ho estic, i em veig en condicions físiques i morals per poder respondre a les preguntes que hi hagin. Per tant, si no es treu és igual, jo votaré aquest tercer punt, per si s'escau, doncs puc donar explicacions entre la memòria, els apunts que puc tenir i la voluntat de donar compte, com no pot ser d'una altra manera, als ciutadans del que has fet. M'agradaria poder donar compte de fer més coses, però els ciutadans m'han dit, ei, pare, estic a tu uns temps al guaret, i per tant sí que almenys en aquests anys que he governat, si s'escau i si es demana, cap inconvenient. Gent que ara no està a l'Ajuntament, ho veig difícil perquè no crec que tinguem autoritat com per demanar-los, però almenys per part meva cap inconvenient en donar les respostes oportunes si s'escauen. I fer una puntualització, els pressupostos són públics, les ordenances municipals són públics, els comptes de l'Ajuntament a través del seu compte general també són públics, per tant no és que fins ara els ciutadans, si volen, no puguin accedir a cap d'aquests tres temes, poden accedir tant a l'estat de
comptes de l'Ajuntament, com els pressupostos, com les ordenances. És més, les ordenances i els pressupostos estan penjats a la web de l'Ajuntament, per tant tothom pot accedir-hi, però bé, malgrat això, evidentment nosaltres no ens tancarem la porta, al contrari, a fer una audiència pública on no només se pugui accedir a la informació, sinó més el propi equip de govern expliqui el per què doncs, ha fet el que ha fet o ha presentat les ordenances que ha presentat o els pressupostos que ha presentat. Per tant, hi votarem a favor. Moltes gràcies. Hi havia, des que es va crear el Consell Econòmic i Social, aquest compromís sempre de presentar el pressupost en el Consell com una manera de donar més, diguem-ho així, coneixement general, o almenys en aquells agents que en formen part, no? d'aquest pressupost, que hi havia una sistemàtica bastant habitual de donar a conèixer el pressupost a les entitats, sobretot a les entitats més importants de la ciutat que tenien, doncs, que s'ocupaven de temes veïnals. En qualsevol cas, nosaltres veiem la moció bé. Trobem verdaderament també molt curiós aquest tercer punt de la convocatòria dels representants de l'anterior equip de govern, però com que nosaltres tampoc tenim res per amagar, en el nostre cas, doncs, la regidora Amèlia Barbero i tota la resta, estem molt orgullosos de la feina que van fer els anteriors regidors de l'equip de govern, igual que el senyor Loris, i m'agrada utilitzar la mateixa fórmula que ha utilitzat ell. Realment jo crec que és molt estrany que se'ls convoqui, però bé, vaja, alguns tenen la paciència de venir fins i tot als plens. Avui, com moltes vegades, n'hi ha un d'aquests exregidors aquí en aquesta sala, no? Per tant, bé, jo preferiria que això no hi fos, però no perquè hi hagi res per amagar, sinó perquè realment és una cosa verdaderament estranya, no? Sobretot perquè estem parlant del pressupost del 2012, en el qual no hi hauran intervingut i, per tant, ben poca cosa podran explicar. Però, en tot cas, nosaltres donarem suport en aquesta moció. Moltes gràcies. Entenem que és important aquest fet, aquest pas endavant, aquest saber escoltar la gent, aquest donar informació a la gent, sinó per un element encara molt més fonamental que ens estan reclamant des de fa molt de temps els ciutadans, que és la transparència. I aquest és un exercici no només de participació, sinó també de transparència. I aquests són uns valors fonamentals que hem defensat i, com deia abans, que han quedat ben establerts en el nostre programa electoral i el nostre pla de govern. I per tant, i evidentment, i agraïm l'aportació d'aquesta moció, perquè l'agraïm sincerament, votarem a favor. Moltíssimes gràcies. Jo que agrair el suport de tots els grups a la moció i pel que fa referència al punt, número 3, que és el que crea més suspicàcies. Sí. Nosaltres entenem que nosaltres vam posar aquest punt número 3 amb molt bona intenció, considerant que si en el transcurs de l'audiència pública calia algun aclariment, calia que s'expliqués algun punt de l'anterior mandat, doncs es pogués explicar sense problemes, però vist que crea una certa controvèrsia entre l'anterior equip de govern i el nou equip de govern o alguns grups, nosaltres no tenim cap problema per retirar-lo, i que, perquè el que ens interessa és que s'aprovi la moció, que és el que val per nosaltres. Molt bé, doncs s'entén que aquest punt el deixen sobre la taula, el 3, eh? Es manté, d'acord. Sí, això. Per nosaltres ja ens interessa que es mantingui. Sí. Però si per això no s'ha de... Ara no entens la proposta final que fan. El mantenen el punt 3 o el retenen? Nosaltres el mantenim el punt 3. Ara, si aquest punt creés molta suspicàcia perquè és algun grup que per això no hi votés a favor, no tindrien cap problema a retirar-lo. Però vist que la majoria de grups han expressat la intenció de votar-lo a favor, de votar a favor la moció encara que es mantingui el punt 3, en aquest sentit el mantenim. Per tant, es manté la moció en la seva integritat, d'acord. Cal que es voti? No? Doncs s'aprova per unanimitat.